A Factoria de Músics, si vols, pots estudiar qualsevol instrument que sigui necessari per tocar amb una formació de música moderna. Tant pot ser la bateria, el baix, la guitarra elèctrica, piano, sintetitzadors, també ensenyar música electrònica, producció musical, cant, és a dir, qualsevol instrument, és a dir, que siguin instruments, per dir-ho d'alguna manera, no de la família dels instruments clàssics. I fins a on se pot estudiar? Nosaltres, és a dir, tenim, a part d'una vessant molt més lúdica, que va des dels infants que poden començar iniciació musical a partir dels 3 anys, després tu pots estudiar a la carta apuntant a qualsevol professor amb qualsevol instrument des que nosaltres te puguem oferir, com els que abans he citat, i també pots estudiar un pla d'estudis que nosaltres tenim en conveni amb el Conservatori de Liceu de Barcelona, que és el pla d'estudis de l'Aula de Música Moderna i Jazz de Barcelona, que són estudis equivalents en el grau professionals. Tu pots fer nosaltres fins a 5è, després de 5è faries una prova d'accés per anar a 6è i te podries treure el grau professional o directament fer les proves d'accés per accedir al grau superior. Ja duis molts anys, no? 21 anys. I quin èxit té? Quina demanda té? La veritat que els temps de la crisi econòmica, tot el que són la part més lúdica dels alumnes va tenir una davallada important, però diguéssim que des de l'any 2002, que vàrem arrencar, però especialment en el 2003, vàrem agafar moltíssima força, vàrem patir, com he dit, la crisi econòmica durant bastant d'anys, i des de l'any 2018, malauradament la pandèmia, etcètera, el repunt d'alumnes afortunadament ha estat brutal i allà hi ha un ambientasso, per dir-ho d'alguna manera.